Jordi Pujol, 126è president, 1980-2003. Jordi Pujol i Soleil va néixer a Barcelona el 1930. Llicenciat en Medicina, milità en el moviment universitari catalanista d'inspiració cristiana. El 1960, arran d'unes actuacions de protesta contra la visita del general Franco a Catalunya, fou detingut i condemnat a 7 anys de presó. Després de 2 anys i mig de presó i 1 de confinament, va iniciar una nova línia d'actuació, amb el lema Fer País, destinada a crear institucions culturals i econòmiques per impulsar el desenvolupament de Catalunya. El 1974 passà definitivament a l'acció política, amb la fundació de Convergència Democràtica de Catalunya, CDC, de la qual fou el primer secretari. Diputat al Congrés des del 1977, Jordi Pujol, encapçalant la coalició Convergència i Unió, CiU, fou elegit president de la Generalitat de Catalunya el 1980 i reelegit els anys 1984, 1988, 1992, 1995 i 1999. El seu govern, nacionalista i europeista, va posar l'accent en la defensa de la identitat i la cultura catalanes, la modernització de l'economia i el desenvolupament autonòmic. Les eleccions del 16 de novembre de 2003 significaren la fi del seu mandat. El 16 de desembre, el Parlament elegí com a nou president de la Generalitat Pasqual Maragall.